Bon dia, ja estem ací a Vinaròs, a la parada del bus, esperant per a començar el nostre trajecte Vinaròs-Oriola. Anem a fer-lo, hem intentat fer-lo en transport públic, però no un transport públic d'estos de gran distància, sinó transport públic que passi per tots els pobles i que faci aquesta vertebració del país que nosaltres esperem. I anem a veure quina és l'experiència. Pel que ens diuen i els conten la gent que ho ha intentat en els diferents trajectes, sembla que no és tan fàcil recórrer les nostres comarques i els nostres pobles amb transport públic. I bueno, com és una de les propostes de compromís, la de vertebració del país, nosaltres volem comprovar quin és l'estat actual per a poder fer unes propostes basades en fets, no? Conèixer de primera mà quina és la situació. I bé, i comencem ací a Vinaròs, al Maestrat, perquè precisament ací és un dels, a banda de ser un dels punts més, bueno, el punt més al nord del País Valencià, el que nosaltres volem reclamar és un transport públic per a les comarques del Maestrat i la connexió també amb Castelló. Tenim un servei de rodalies inexistent, en el que hi ha molts pocs trens, que a més són considerats com a regionals, són molt més cars, per tant les tarifes són pràcticament impagables. La gent que viu en aquestes comarques per anar, per exemple, a la Universitat de Castelló, té moltíssims problemes, han de buscar pis allà, no poden continuar vivint així, tot i que estem a una distància que és molt propera. Ja fa massa anys que estem reivindicant el que és el transport públic per anar de Vinaròs a les grans capitals, en aquest cas a Castelló o a València, no? Però bueno, aquí està, no? Nosaltres, com sempre, estem patint el que són la perifèria del País Valencià. 7 euros, eh? 7 euros. 7 euros anar Vinaròs, Castelló. 7 euros i més de 2 hores. I les freqüències són les adequades, ni els preus, ni molt menys. No són gens accessibles. I, bueno, ara veurem com arribem a Castelló. Encara així no està pensat per a vindre cap a la capital. Però si d'ací de Castelló vols anar allí, encara és molt més complicat. Exacte. Jo treballava de professor a Vinaròs per 2 anys i n'hi havia un dia que entrava a les 12:30. Era impossible arribar a Vinaròs. No, era impossible. Antes de les 12:40 crec que arribava el primer. El qual demostra que no pots fer vida útil en transport públic en Castelló. Clar. És impossible. Clar. Sí. Vas igual en els pobles de l'interior, en Albocàs i tot això. Baixes a les 7 del matí i puges a les 4 de vesprada. És l'única combinació que hi ha. Sí, es pot baixar al metge, bueno, i si tinc el metge de vesprada. Són autobusos que recorren molts pobles i per tant són transports llarguíssims. Bé, ara anem a comprar el bitllet de Castelló a València i la gent d'ací ens comenta que davant la retirada de l'ida i vuelta, de l'anada i tornada, el preu ha pujat molt perquè, malgrat que han tret els abonaments aquests, si és una persona que utilitza el tren molt poques vegades, estàs pagant una penalització perquè t'han eliminat el tren d'anada i tornada. Anem a comprovar-ho. Com veureu, si triem el senzill i mirem el que costa València Nord, són 5,80. Anem a cancel·lar un altre problema, el d'ida a regreso. Si mirem el d'ida a regreso, tinguem València Nord, val just el doble. Ja tenim els bitllets. Ara cap a València. Baixada de preus per a joves, gratuïtat per a aturats, per a que puguen tindre aquesta mobilitat necessària per a trobar una feina, interconnectivitat entre els diferents mitjans de transport, seguretat, més freqüència i finalment que es connecten aquests trams que diguem que estan molt estan desconnectats. Vinaròs-Castelló, amb Rodalia, Dénia-Gandia, que només són 30 quilòmetres els que separen les dues poblacions i no n'hi ha un transport per Rodalia, i que se modernitzen la resta de transports al nostre territori. El que volem demostrar amb este viatge maratonià
és que les polítiques públiques han d'invertir en transport col·lectiu, que és aquesta mobilitat sostenible que fa que se creen llocs de treball vinculats a una mobilitat bona i que, a més, les inversions públiques milloren la vida de la gent. El que no pot ser és que per se tarde de València a Madrid en AVE una hora i mitja i per anar de Vinaròs a Castelló se tarden més de 2 hores. O per anar de Llíria al Politécnic se tarda pràcticament el mateix que anar de València a Madrid. Així s'han invertit els diners en una infraestructura com és l'AVE, que només gasten uns pocs selectes d'aquesta societat. Mentre que els que diàriament ens desplacem a treballar, a estudiar o a divertir-nos, i són més de 3 milions de desplaçaments al dia, tenim unes infraestructures molt deficients i necessitem invertir en ferrocarrils de la Generalitat, en autobusos que connecten millor i que la nostra costa i també les comarques de l'interior estiguen connectades de manera que siga fàcil desplaçar-se i a la volta que siguin mitjans de transport sostenibles, respectuosos amb el medi ambient, respectuosos amb el planeta, que preserven la vida a llarg plaç. Ja estem arribant a Gandia, que és l'eixir de Xeraco, i bueno, molts de vosaltres ens esteu fent arribar per les xarxes la problemàtica que existís per la via interior, no? Nosaltres estem fent el recorregut més per la costa, i és cert, és molt més difícil arribar a l'interior, a pobles com la Jana, a l'interior de comarques com la Costera, de Requena, Utiel, de les comarques d'interior del nostre sud, de les comarques de la Jana. Alcoi, després hi ha Alcoi, que mai s'ha actualitzat, per tant, és de cert, i aquestes dificultats existeixen i és una de les demandes de compromís. No? No només volem vertebrar la costa, volem vertebrar el país en la seva totalitat. Quants quilòmetres falten per a unir les vies entre... 7. 7 quilòmetres només. Només 7 quilòmetres. En un projecte, entre Gandia i Oliva. Sí, sí, sí. En un projecte que és el més estudiat de la història dels projectes ferroviaris, perquè porta 30 anys d'estudis permanents consignats pressupostàriament, diners de l'Estat per a estudiar. I que parlem d'infraestructures de transport, però infraestructures de transport que són importantíssimes per a generar riquesa en els nostres municipis i per a aquesta mobilitat de les persones entre unes comarques, que a més en una comarca com esta tenim uns municipis tan propers, Oliva, Gandia, Dénia, estem tan propers que podríem generar riquesa uns als altres i que amb aquestes dificultats de transport i de connexió és que no hi ha manera de salvar-nos. Bé, com heu escoltat els companys de la Safor, a partir de Gandia no podem continuar amb el tren, amb les rodalies, perquè falten 7 quilòmetres només per posar les vies i hem d'agafar un bus. Un bus que ens haurà de portar fins a Benidorm. La veritat que la mobilitat en les comarques de l'interior, en l'Alcoià Comtat, doncs és molt complicada. No? Única i exclusivament tenim el tren Alcoi-Xàtiva, que a més fa moltíssims anys que estem reivindicant que s'ha de millorar aquesta via, que s'ha d'electrificar, però ni l'Estat ni la Generalitat Valenciana han fet absolutament res, no s'han posat d'acord en cap moment per a millorar aquesta línia. No? I a més, si parlem de rodalies, no? d'aquesta mobilitat que han de tenir els pobles del comtat en els serveis bàsics com és l'hospital d'Alcoi o centres de salut de Muro o Cocentaina, doncs els diferents pobles no tenen transport, és a dir, tenen que agafar el cotxe particular doncs, per a poder anar a aquestes necessitats primàries o bàsiques. No? No hi ha connexió d'autobús interurbà entre l'estació d'autobusos i l'estació de tram de Benidorm. I això dificulta més encara si cap la mobilitat dels benidormers i benidormeres. Hem de baixar del tram perquè ens acaben de dir que hi ha problemes tècnics i ens han canviat. O sigui que es complica un poc arribar a l'hora. Arriba ya
a Alacant, no hem pogut arribar a l'hora per agafar el Rodalia fins a Oriola. Quan hem arribat ja havia marxat completament, no hem tingut temps ni de comprar els bitllets, i això és una deficiència que trobem perquè el tram hauria d'arribar almenys fins a l'estació de Rodalies per a aquesta interconnexió que demanem des de Compromís. Bé, no hi ha cap planificació del transport, simplement fan línies i hi ha una línia que va de Alacant a Sant Vicent, que són 10 minuts. La línia de Alacant a Múrcia és de via única en molts llocs i està sense electrificar. Tenim una deficiència, evidentment, d'inversió i de connexió entre les nostres comarques. Això és el que hi ha. Les propostes ja les hem dit, i si voleu que es duguin a terme heu de votar aquí a la que apareix allà al final en el cartell, que serà una molt bona presidenta per als valencians.